D'aquí a 9 mesos els sineuers podran veure altra vegada la façana de la seva església. N'hauran acabat les obres de restauració i es retirarà aquesta malla verda que durant 5 anys ha eclipsat la bellesa d'aquest temple gòtic. En part hem estat molt atents per les autoritzacions de patrimoni i llavors ens varen demanar assajos i informes previs. El projecte consisteix a substituir les peces de marès que el pas del temps i la humitat s'han anat menjant. La dificultat és que, clar, aquesta façana està molt degradada, sobretot en els baixos, i quan posen les peces noves estan molt escairades i hi ha un contrast molt gros entre la peça nova i la peça original. I ara el que estem fent, i farem proves, a veure com ho podem homogeneitzar un poc. També es restaurarà el pont de Santa Bàrbara i els baixos del campanar. Costarà 160.000 euros fer aquesta intervenció. I no hi ha més doblers de moment, diu el bisbat, per continuar refent el patrimoni religiós de Sineu, que cau a trossos. És la rectoria. Fa 2 anys que part de la coberta passà per ull i des de llavors l'embigat ha anat cedint com qui desfà calça. I aquest altre immoble, Casa Escolar, també s'aboleix. Des del bisbat s'intenciosa per regular-ho tot, però des de sempre de bon tenir més finançament. Sense doblers, per tant, el bisbat afirma que està fermat de mans i peus i que l'únic moviment que pot fer és redactar els projectes de reforma.